És jo José, José Miguel Piquer, sóc José Miguel professor de Dret romà en este cas del grup X i del grup Y de la Facultat de Dret i eh anem a, a exposar en este vídeo els esquemes generals dels temes 5, 6 i 7. Comencem entonces en el tema 5, en concret el Dret Processal, hm? Com hem vist en a tres, com hem vist en classes, hm? hem vist com eh, el subjecte tendia eh, fonamentalment a relacionar-se en altres subjectes i per a poder donar satisfacció a les seues necessitats i als seus interessos, establint una sèrie de vincles. Veiem precisament que quan aquests vincles se regulaven jurídicament, vale, passàvem a parlar de vincles jurídics. I aquests vincles dels quals nosaltres parlàvem des del punt de vista social vale, podien generar-se conflictes i evidentment, si es produeixen conflictes des del punt de vista social, òbviament també es poden produir conflictes des del punt de vista jurídic. Dit d'una altra manera, partint de la base d'una situació soci sociològica de vincles socials per, a satisfac per a donar satisfacció a les necessitats i, per tant, regulats normativament, donen també lloc a conflictes de tipus jurídic. És a dir, els que nosaltres anomenem conflictes de caràcter jurídic que es van a resoldre mitjançant el dret processal. És a dir, quan nosaltres parlem, per tant, de dret processal, estem parlant de què? De les normes jurídiques que regulen la, for o sigui, la forma en la que se pot donar solució a un conflicte i que se pot resoldre, i dels òrgans que intervenen en aquesta resolució de conflicte. Val? Pues quan parlem del sistema processal romà, parlem precisament d'aquest sistema, però referit al món romà, és a dir, a com els romans resolien jurídicament i, per tant, processalment i procedimentalment les, els eh, conflictes jurídics que sorgien entre ells. Val? Això per què es deu? Perquè es deu principalment, o parlem principalment, de que en la mesura en què parlem de relacions jurídiques i parlem, per tant, de drets, aquests drets, que són drets subjectius, tendixen a fer-se efectius. I, per tant, quan no se fan efectius, Entonces, en este cas és es quan sorgeix el conflicte. Per tant, així tenim dues situacions que se poden donar, La primera és el el compliment, que és la situació normal, és a dir, les relacions jurídiques se complixen i els drets subjectius són satisfets, I ¿vale? la trella és la situació de és a dir, quan els raons que siguin, els drets no se complixen i per tant, ehm el que se genera, per tant, és un conflicte. Val? on entrem a continuació és a veure com se pot resoldre el conflicte. Tenim, per tant, dos vies, la autotutela, per una banda, i la heterocomposició. L'autotutela la és la defensa pròpia, val? i la heterocomposició. I aquest és es el punt on anem a arribar. És a dir, parlem d'heterocomposició per a referir-nos a les situacions jurídiques perdó, els conflictes, jurídics, els conflictes jurídics que són resolts per un tercer, en este cas, l'Estat. pues bé, en aquest tema, què és el que anem a veure? Bàsicament, dos parts fonamentalment. La primera, la organització judicial, és a dir, qui resol el conflicte en Roma. És a dir, quins són els òrgans per els quals el, eh, mitjançant els quals perdó, l'Estat resol els conflictes. I la tercera és la canalització del conflicte de forma procedimental, és a dir, els tres procediments per quals els romans al llarg de la seva història han resolt els conflictes. Parlem, per tant, de les accions de la llei, el procediment propi de les de les, del dret civil, el procediment formulari, que és el procediment propi del dret honorari i del dret de gens, i, per últim, la cognitio extraordinària, que és el procediment propi de l'època eh, dels, eh, de època imperial. Moltes gràcies. Fins ací el vídeo que acabem d'exposar.